Insígnia 2016. Per celebrar el seu 120è aniversari, el celler Ramon Roqueta ha elaborat aquest vi. I per ser fidel als seus orígens, l'ha elaborat amb un copatge que podria haver estat emprat a finals del segle XIX. 75% garnatxa, 20% carinyena i 5% sumoll. Les aromes són molt afruitades i amb un toc de fumat, sí, no té res a veure amb els estroncs d'aquí, i a la boca és d'entrada potent, però no rasca gens ni mica, i té un final, un punt amarg, que el fa elegant i complex. I el millor d'aquest vi és que si us conviden a una casa i el porteu, quedareu molt bé i només val 8,5 €. És a dir, que aquest vídeo, sobretot, no li passeu als vostres amics, així no sabran com val. Salut i bon vi!